Raül Romeva, ben tornat. Moltes gràcies. Senyora o no? Brussel·les, Estrasburg? T'he de dir que tenia expectatives de saber què passaria i he de dir que no, m'enyoro. És a dir, han estat 10 anys fantàstics, però és una etapa tancada i, a més, amb ganes d'obrir-ne d'altres. Per tant, enyorança no seria la paraula. En tot cas, agraïment per aquests 10 anys, això sí. Raül Romeva, que ha tret un llibre, Som una nació europea i una carpeta incòmoda, Catalunya vista des d'Europa. D'alguna manera, aquí hi ha part d'aquests 10 anys en què Raül Romeva ha estat eurodiputat. I quan he vist que just era avui que ens acompanyaria en aquesta tertúlia, he pensat perfecte, perquè hi ha molts temes de dossiers europeus sobre la taula, començant per aquestes mesures que va anunciar ahir Mario Draghi, el Banc Central Europeu, i que sembla que sí que són potser el punt d'inflexió més contundent que s'ha fet fins ara per mirar de remuntar una economia que fa molts anys que pateix. D'entrada és una constatació que les polítiques d'austeritat que s'han aplicat fins ara no acaben de funcionar, per no dir que són un desastre i per no dir fins i tot, com a vegades apunto, en alguns casos fins i tot tenen conseqüències criminals, és a dir, estan matant gent. Hi ha situacions en les quals determinades polítiques estan fent que gent estigui o bé morint o bé cometent suïcidi, que això és important. A Grècia hi ha hagut casos especialment dramàtics, això. Per tant, hi és una reflexió primera que és important. La segona, el Banc Central Europeu, en aquests moments, a diferència de la Reserva Federal nord-americana, no té una competència que és la de promoure la plena ocupació. La Reserva Federal sí. El Banc Central Europeu només té l'estabilitat, diguem, de la inflació. Esclar, en aquests moments hi ha un dèficit també institucional i democràtic sobre com gestionar aquestes polítiques. I en aquest cas és veritat que Mario Draghi ha fet una cosa que potser és agosarada des del punt de vista de les institucions, però que en qualsevol cas posa de manifest que feia molt de temps que calia activar l'economia, com es deia, des de determinades postures, en tot cas, per dir-ho així, més proactives. Veurem quines conseqüències té i com ho veuen alguns governs. Entre ells, el govern alemany, que és qui ha marcat més la pauta els últims anys, però això és una incògnita. Milagros López Oliva, Jordi Cabré, Joan Caral, Joan López Alegre i Joan Manel Tresserras. Us va sorprendre la intervenció de Mario Draghi anunciant aquestes mesures, efectivament, de comprar deute, de pagar encara menys diners als dipòsits dels bancs per mirar que per fi arribi el crèdit on ha d'arribar, i confieu, creieu que això anirà bé? Va parlar dels sous, també, d'una manera molt contundent. La sensació és que és de les poques persones que tenen un cert poder a Europa que, fent les consultes convenients amb la senyora Merkel i el senyor Hollande, però que és capaç de tenir un criteri propi sobre alguns temes, perquè, mentrestant, les polítiques econòmiques dels estats entenen que hi ha una part de la sort de l'economia europea que els fa solidaris, però hi ha una part en què cadascú tira per ell amb els seus interessos específics. I en aquests moments hi ha una política imposada des d'Alemanya que perjudica severament sobretot les economies del sud. I aleshores la sensació és que el senyor Draghi té una mirada una mica més ampla i més omnicomprensiva i s'adona de la gravetat de la situació al sud. I per tant jo crec que per això és capaç d'acabar trobant avals per fer polítiques excepcionals. El que passa és que jo crec que, lamentablement, sempre estem actuant quan ja tenim l'aigua al coll i quan ja la conseqüència de no haver actuat abans ens porta a aquesta situació a la vora del precipici. És evident que Draghi va aconseguir frenar una mica tota aquella ofensiva que hi havia dels mercats amb retòrica, aquella famosa frase de faré tot el que calgui perquè, i això va ser suficient per dir als mercats cuidado amb les maniobres especulatives perquè podeu sortir escaldats, però ha arribat un punt en què la retòrica ja no servia. De fet, 3 de les principals economies de l'eurozona estan pràcticament ja en una nova recessió, és a dir, serà la tercera recessió dintre d'aquesta llarguíssima crisi que va començar l'any 2007, i la inflació està al 0,3%, va dir molt a prop de la deflació, és a dir, la caiguda de preus. Clar, en aquesta situació, un banc central pensat exclusivament per tenir controlada la inflació i que només té política monetària per intervenir, realment és molt poc. És molt poc. És molt poc perquè, a més, el risc és que Europa entri en això que ha sigut tan advertit i temut per molts experts, Krugman i molts altres, i Stiglitz i altres premis Nobel, que diuen que si Europa entra en una situació d'estancament perpètu en el sentit que no té mecanismes per sortir i per aconseguir un nou creixement a la japonesa, que porta 10 anys o 12 en situació, el projecte europeu se'n va en orris. Perquè és que
ràpidament sortiran les contradiccions aquestes que tenim de que el nord en aquests moments treu avantatge d'una situació que perjudica el sud i que en la pràctica el que es tradueix és en un trasbàs massiu de rentes del sud cap al nord i de les capes populars i mitges cap a unes minories que estan acumulant com mai i tenint, a més, el diner improductiu. Sobretot això segon, perquè l'avantatge que puguin treure al nord respecte al sud, en tot cas, si hi és a curt termini i ja s'està acabant. Clar, perquè llavors el mercat tampoc no funciona. A on vendran els cotxes la Volkswagen? Joan. Ahir Draghi, a la roda de premsa que va fer presentant les mesures, va dir quelcom similar a les decisions que avui pren el Banc Central Europeu, que val a dir, per cert, que no van ser per unanimitat dels membres del Buró del Banc Central Europeu, no serveixen per res si a continuació els estats mantenen polítiques a les quals obrir un negoci es tarda 8 mesos i després això té una fiscalitat altíssima. I després va dir una altra cosa, que és que, connectant amb el que diu la Mila, hi ha 3 grans economies europees, Alemanya, Itàlia i França, que tenen problemes i que aquestes són mesures que es prenen en part a contracor del Banc Central Europeu, perquè una part de les mesures que es van aprovar el mes de juny, que va ser també una rebaixa de tipus i una altra sèrie de mesures, com la compra de deute, etc., no s'han començat encara a aplicar, perquè són mesures que tenien un inici el mes de setembre, amb la qual cosa estem prenent noves mesures sense saber encara quins són els efectes de les anteriors, perquè ni tan sols han entrat en vigor. Què vull dir amb això? Que en el fons l'economia europea té una situació d'urgència i es prenen decisions de forma improvisada moltes vegades i sobre la marxa. I sobre el que tu deies dels sous... Algunes es prenen. Com a mínim, el Draghi n'ha pres. Però tard, eh? Sí. Per tant, dos darreres idees. Per tant, el que fa el Banc Central Europeu, si els estats no fan reformes per fer que la seva economia sigui competitiva, per fer que els mercats laborals tinguin mobilitat, perquè la gent pugui trobar feina, perquè es puguin muntar negocis, perquè la fiscalitat no sigui tan forta com és sobre les petites empreses autònoms, aquestes mesures no tindran cap efecte. I sobre el que deies tu dels sous... Que també en va parlar l'OCDE aquesta setmana sobre el tema sous, eh? Criticant-la. Sí. Si els preus baixen, i estem en el conjunt de l'economia europea, estem en el 0,3, però hi ha països com Espanya on estem directament en deflació. Per tant, difícilment, si els preus dels productes que produeixen les empreses o els serveis que venen les empreses baixen, en aquest context difícilment els sous poden pujar, perquè a fi de comptes els diners venen a les empreses d'aquestes ventes de productes i serveis i si hi ha menys diners perquè els productes i serveis són més econòmics, no es poden pujar els sous, per tant... Això és una mica contraintuitiu. Molta gent no entén per què la deflació que baixin els preus és dolent. S'ha de dir que baixin els preus és bo per la gent que no està endeutada, en general, perquè, òbviament, però com que estem en una situació en què la major part de les empreses de la gent i d'això estan endeutats i les famílies estan endeutats, en aquests moments la deflació significa que el deute no s'eixuga tan fàcilment i, en canvi, el cost del deute segueix creixent. Joan i Jordi. Parlem d'Europa com si Europa fos normal. I Europa no és un estat normal. Clar, és a dir, comparem el BCE, o intentem comparar-lo, amb els bancs centrals, la Reserva, el Banc d'Anglaterra, el Banc del Japó i el Banc Suís, que serien els 4 referents. Clar, és un sol banc amb una sola economia. Aquí tenim un sol banc amb 28 economies. I 28 economies, i a més un sol banc que no té totes les competències que tenen ni el Banc d'Anglaterra, ni la Reserva, ni el Banc del Japó, ni el Banc de la Confederació. El que passa és que ara que estem en aquest moment de legalitat, legitimitat, com es construeixen els països? A base d'il·legalitat. És a dir, el banc ha pres ahir unes mides que no estan al seu estatut. El control de la política monetària de la inflació sí que està en el seu estatut. És a dir, des d'aquest punt de vista, pot fer el que ha fet. Sí, però comprar deute era una cosa que estava absolutament... Està en una zona gris. Està en una zona gris. Però així és com es construeixen els països. No, ho dic perquè amb aquest debat ara que estem tots amb la legalitat, que l'agafem amb paper de fumar, doncs és que així avancen els països. Així avancen els països perquè és l'única forma, perquè si esperem a fer una llei, en el cas que calgués fer-la, perquè els parlaments es posessin d'acord a unificar, o sigui, són 29 parlaments, perquè són els 28 parlaments nacionals i l'europeu, 29 parlaments, amb el supòsit que hi hagués bona voluntat i tothom volgués, això són 2 anys de feines, no? Llavors aquest senyor va tirar pel camí del mig. El que passa és que ha tirat el camí del mig amb una situació que és estructuralment diferent a la de les altres economies, diguem-ne, autònomes, i després que les altres economies, això que han fet, ho van fer el 2007-2008. Nosaltres ho hem fet
amb una economia depauperada. I ho hem fet, curiosament, diu, no, és que ha sigut el senyor Draghi, ha sigut valent perquè s'ha enfrontat a la Merkel. La Merkel fa 2 trimestres que no menja calent. Entenem-nos. Que el seu PIB no creix. I sabem que 2 PIBs sense créixer, ja sabem el que és. No és que sigui una llei natural, però és... Amb la qual cosa, clar, ella també... A qui li hem de vendre els Volkswagen o les tisores de Solingen? Però això no... Perdona, però és que això fa 5 anys que ho estem dient. Fa 5 anys que estem recordant... És que durant aquests 5 o 6 anys s'ha fet una batalla ideològica. Arribarà un dia que ningú li comprarà els Volkswagen alemanys. Però és que durant aquests 5 o 6 anys el que hem fet és una batalla no ideològica, no econòmica. El que es volia era desmuntar una determinada estructura. Doncs aquest és el debat. Aquest és el debat. Perquè els sous a Espanya han baixat el 12-13% en aquest temps. És a dir, la devaluació, com no podem fer devaluació monetària, devaluació de sous, clar, hem perdut un 30%. És moltíssim, a costa del salari mig. I després, clar, això s'ha repartit molt desigualment, perquè les estadístiques donen una mitja. Després, clar, cadascú dels espectadors i oients que n'estan escoltant ara estan fent comptes i si miren que guanyaven el 2007 o 2008, veuran que segurament és menys d'un 13%. La rebaixa salarial és una part de la deconstrucció de l'estat del benestar. No, però és que és un tema ideològic, no tan econòmic. No, exacte, m'està fent ideologia. Ara parlaves del debat ideològic que hem tingut tots aquests anys, no? Sembla que l'única manera que té Europa i els estats europeus de fer intervencionisme és a través del banc. És a dir, no hi ha polítiques intervencionistes d'inversió, de reforma dels sous, de canvi d'estímul de l'economia que no sigui l'estímul de les mesures del senyor Draghi i l'austeritat de la senyora Merkel. Sembla que no hi hagi cap altra alternativa. I a més, amb un altre greugeant, és que el senyor Draghi sembla que sigui el seu últim cartutx, l'últim mas a la màniga que té. No sembla que tingui més eines per millorar res. Per tant, estem com amb el debat ideològic atrapats, no només atrapats, sinó vencedors, una part d'aquest debat, i el senyor Draghi fa exactament el que pot gastant l'última moneda que té. I l'últim, el pròxim pas que més, no? En té més. Legals, no. Fem una cosa, fem una pausa en la política econòmica europea i centrem-nos un moment en la política internacional o la política exterior, perquè d'això va, sobretot, no només europea, perquè és una reunió de l'OTAN, però Europa hi és. D'això va aquesta cimera també de l'OTAN que està tenint lloc aquests dies a Gales. Avui, justament sobre el conflicte Ucraïna, hi ha moltes expectatives posades en les possibilitats d'arribar un alto al foc. L'optimisme, sobretot, sorgeix del president ucraïnès, Petro Poroshenko, que es troba en aquesta cimera de l'OTAN a Newport. Lluís, bon dia altra vegada. S'està parlant molt sobre Ucraïna aquí, però també amb la vista posada en aquestes converses a Bielorússia, a Minsk. Per tant, una mica, recorda'ns què es tracta cada escenari i si al final del dia avui hi ha possibilitat de tenir bones notícies. Hola, bon dia. Doncs haurem d'esperar que passin, si més no, unes hores, perquè és el termini que es va marcar Poroshenko. Poroshenko, el president ucraïnès, el que va anunciar ahir després de reunir-se amb els líders de l'OTAN és que donaria l'ordre d'aturar el foc a les seves forces en cas de que la reunió que s'ha de fer a Minsk, que ha de començar ara a la capital de Bielorússia, com bé dèieu, entre el grup de contacte Rússia, Ucraïna i els rebels russos de l'est del país, es posin en marxa i hi hagi una franca voluntat de diàleg. És a dir, es tractaria de congelar el conflicte per avançar amb les negociacions. Poroshenko va deixar clar, però, que hi havia marcs irrenunciables com són la sobirania del país i la integritat territorial. Això probablement dificultarà les converses. Poroshenko va anunciar que a la 1 de la tarda, hora catalana, entraria en vigor l'alto al foc si realment les converses de Minsk, quan s'asseuen a la taula, avancen en un sentit sòlid. Ahir l'Aliança Atlàntica va pujar el to contra Rússia i va pujar el to del suport a Ucraïna. No va travessar línies vermelles militars, ja estava previst. Per exemple, no es va parlar en cap moment d'instal·lar bases permanents als països de l'est, un fet que contravindria l'acord que hi ha amb Rússia, però sí que, per exemple, es va parlar d'intensificar la rotació de tropes per a aquests països, de tal manera que no hi ha tropes estacionades de forma permanent en una base, però sí hi ha tropes disponibles en gran nombre als països de l'est. Tampoc es va
tampoc es va parlar de la integració d'Ucraïna a l'OTAN, un tema que és tabú per Rússia, però en canvi es va parlar de cooperació intensíssima en totes les matèries, en matèries socials, en matèries polítiques, i també explícitament ho va dir Anders Fogh Rasmussen, el secretari general de l'Aliança, en matèria militar. Paral·lelament, avui es podrien anunciar, no és clar que s'anunciïn, també en funció del que passi a Minsk, noves sancions que posen en marxa la Unió Europea i els Estats Units conjuntament, sancions econòmiques contra Moscou. Tot això, com diem, pendents del que passi a Minsk i també pendents del que passi a Mariúpol, on fins ahir els combats s'havien produït. Fonts de l'exèrcit ucraïnès parlen de combats de reconeixement per part de les dues forces, però en tot cas hi va haver enfrontaments als voltants de la ciutat de Mariúpol, una ciutat important situada al mar d'Azov, i que si d'alguna manera caigués en mans de les tropes rebels significaria un punt potser de no retorn, però significaria un punt important a tenir en compte en aquest conflicte a Ucraïna. Lluís, un altre dels dossiers que també estem explicant que estan sobre la taula d'aquesta cimera de l'OTAN és la de l'amenaça de l'estat islàmic. Com podem explicar, com ens pots explicar per què és tan difícil que hi hagi una acció de consens, una acció conjunta com la que volen impulsar el president nord-americà i David Cameron? Doncs, primer, per un fet com la magnitud de l'OTAN, són 28 països amb interessos polítics i geoestratègics molt diferents, però després també perquè posar-se en un vespè com el vespè que hi ha ara entre Síria i l'Iraq, on l'estat islàmic està desenvolupant la seva activitat, suposa també posar-se a la diana del terrorisme islamista, i això és una cosa que cap país vol fer, tothom vol mirar d'evitar en la mesura del possible, i també perquè els exemples d'anteriors intervencions, com ara la intervenció americana a l'Iraq, han estat, si més no, per fer servir un terme suau, qüestionables. Tot i això, l'OTAN ha expressat l'altíssima preocupació, és a dir, el dossier de l'estat islàmic és tan important com el dossier d'Ucraïna, l'altíssima preocupació per la possibilitat que s'instal·li un forat negre, un espai on el terrorisme se senti protegit i es pugui exportar cap a d'altres països. Com diem, l'OTAN no té damunt la taula de manera formal l'adopció de cap política conjunta en relació amb l'estat islàmic, però sí pel que fa als seus països. De fet, avui se'n parlarà. Els dos països que lideren la petició perquè hi hagi una lluita contundent en aquesta zona són els Estats Units i la Gran Bretanya. Són els que han patit, els Estats Units ha patit l'assassinat de dos periodistes que ha tingut un fort impacte sobre la societat, i la Gran Bretanya té un periodista, no un periodista, té un treballador humanitari amenaçat, també capturat per l'estat islàmic. L'Aliança no actuarà com a tal, però es posarà damunt la taula aquesta petició d'Estats Units, que està disposada a continuar amb els raids aeris, i la Gran Bretanya, que segons David Cameron va dir ahir, podria estar plantejant-se el finançament de les tropes kurdes que lluiten al nord de l'Iraq contra l'estat islàmic. En tot cas, d'això se'n parlarà aquest matí, serà el tema principal que el Consell Atlàntic abordarà en la sessió d'aquí a poques hores. Lluís, per acabar, hi ha el president Rajoy, òbviament, en aquesta cimera. Està fent algun paper en concret? Ens has d'explicar alguna de les coses o alguna de les intervencions que pot haver fet fins ara? Quina és la posició d'Espanya en totes aquestes qüestions? Posició d'Espanya. Mariano Rajoy, que s'havia de reunir amb Poroshenko, va caure de l'agenda, probablement perquè Poroshenko ho va fer caure, i la reunió s'haurà de reprendre durant aquest matí, està agendada per aquest matí. Rajoy, que d'aquesta manera vol intentar superar el fet que a la reunió d'ahir amb Poroshenko hi van haver 5 països o 5 líders de l'Aliança Atlàntica i no hi va ser Espanya. Rajoy s'ha compromès amb les tropes, amb l'enviament de tropes a l'Afganistan per assessorar i entrenar a l'exèrcit afganès, i ha insistit molt, ho va fer ahir al sopar de gala i a les bilaterals que ha tingut amb Turquia, la que vol tenir amb Poroshenko probablement, amb fer una crida perquè es tingui en compte el que ell sempre diu el flanc sud de l'OTAN. Inestabilitat al nord de l'Àfrica, a Líbia ara mateix hi ha un estat fallit, les rutes de la droga passen per aquesta zona, pel Sahel, també les rutes del tràfic il·legal de persones i les rutes de la immigració il·legal, i també el terrorisme islamista al Sahel. Aquesta és una de les grans preocupacions estratègiques d'Espanya que Rajoy ha portat en aquesta cimera de la Unió Europea, de l'OTAN. Lluís, moltíssimes gràcies per aquestes explicacions i veurem el resultat de tot plegat, segurament el que tu ens expliquis al Telenotícies migdia o abans, si pot ser el 324. Gràcies, Lluís. Bon dia i bona hora.
Molt bé, bon dia. Bon dia. Teníem l'Europa estrictament econòmica, tenim també sobre la taula una Europa amb uns dossiers realment difícils i delicats a nivell de política internacional, d'equilibris molt diversos, d'interessos geoestratègics i, en fi, i tenim un exeurodiputat avui a la taula de tertúlia, amb la qual cosa no sé per on voleu començar. O per on voleu reprendre, on érem, no? Parlàvem de la part econòmica. Sí. Estàvem parlant del tema econòmic i de l'impacte de les rebaixes salarials. Sí, que no és aliè al tema ucraïnès, tampoc, eh? És a dir, que tot està... I que hi ha una operació... És a dir, en general hi ha hagut sectors conservadors lligats a l'oligarquia financera europea que han aprofitat la crisi per desmuntar l'estat del benestar i per pressionar els estats per exigir-los un tipus de política que rebaixés l'estat del benestar. Un dels mecanismes és la congelació o les rebaixes salarials, teòricament per guanyar competitivitat. Aquestes rebaixes salarials fan que una part de la població laboral cobri tan poc que amb les seves cotitzacions no arriba a cobrir els costos dels serveis socials als que té accés. De manera que força a la resta dels treballadors acabar de finançar aquests serveis. Ni amb el que cobra pot comprar. Ni amb el que cobra pot comprar. Per tant, com a estímul de dues coses. Les dues coses. Aleshores, això el que porta és l'economia en una situació de bloqueig. Aleshores, és evident que perquè hi hagi reactivació econòmica, els salaris més baixos han de pujar. Perquè si no, no ets rellevant com a consumidor, acabes fent feines poc qualificades i acabes portant l'economia a una espiral... Amb la qual el crèdit tampoc et servirà de res, perquè no tens capacitat. És que falta crèdit a l'economia. Aquí, ara, jo com a banc, a qui li donaré crèdit? A qui sigui solvent, és a dir, gent que té una possibilitat i després que me'l pugui tornar perquè té un treball. Clar, si tens un treball que només et permet sobreviure, clar, no pots estalviar, no pots tenir, clar, llavors tampoc et donaré crèdit. I no hauria de ser incompatible establir mesures d'inversió o d'estímul dels sous o de pujar els sous, no hauria de ser incompatible això amb poder prendre mesures com... Però si la productivitat ha baixat, la productivitat ha baixat. Per què és incompatible? Per què és incompatible? És que si tu pagues, si els teus treballadors paguen uns impostos perquè cobren més diners, l'empresa pot pagar-ne menys. O parlàvem abans de poder, per exemple, treure més impostos a les empreses o que puguin obrir les empreses de forma més fàcil. Això, facilitar legalment l'activitat econòmica no hauria de ser incompatible... No garanteix. No garanteix, però no hauria de ser incompatible en poder invertir i en poder estimular i en poder trencar l'austeritat. És que no ho és. El que passa és que en el cas europeu tenim dos problemes. Un, més greu que el problema financer que hem viscut aquests anys i que el problema econòmic que estem patint ara, el gran problema que tenen en aquests moments les estructures europees és el dèficit democràtic. Per què dic això? Perquè el que estem dient ara, escolta, no és que s'hagi descobert ara, és que fa molt de temps que se sap què passaria. I ho estem dient. No, per això dic, no és que ho estiguem dient ara, és que fa molt de temps que ja s'està plantejant. Quin problema hi ha hagut? Molt senzill, que en el marc de les preses de decisions en el sistema europeu ens basem en un sistema intergovernamental en el qual hi ha governs que tenen més pes que altres. I aquí hi ha hagut una dinàmica durant aquests últims anys en què hi ha hagut una gran economia, govern, però economia fonamentalment, que era l'Alemanya, que liderava el debat. Fins i tot Ulrich Beck, un filòsof alemany, ha alertat del risc del merkevialisme. És a dir, venia a dir, Alemanya entra a la Unió Europea amb l'objectiu d'europeïtzar-se, és a dir, de buscar l'Alemanya europea. I el que ens hem trobat és una Europa alemanya. És a dir, el contrari del que s'estava esperant. El que vull dir amb això és que, i això ho deia molt bé la Milagros, fins que no ha començat a patir Alemanya, els efectes de la seva política, no s'han canviat algunes dinàmiques. Quin és el problema de fons polític i democràtic que jo d'alguna manera plantejo? Les decisions que s'han pres són decisions a curt termini. Decisions pensades amb cicles electorals a curt termini i amb espais temporals i, geogràfics propis. Merkel ha fet una cosa que és extraordinària. Semblar a Europa o a Brussel·les, quan venia a Brussel·les la més europeista, perquè jo lideraré la recuperació europea, i Alemanya la més alemanya. És a dir, Alemanya la valoraven perquè defensava els interessos alemanys i quan arribava a Europa tothom valorava que gràcies a la Merkel salvarem Europa. És extraordinari. Perquè hi ha hagut una gran confusió en el discurs i una gran frau discursiu, molt important. És a dir, mentre per una banda, per exemple, el paroxisme total d'aquesta situació és la mateixa OCDE o el Fons Monetari Internacional. En uns informes es demanen que rebaixem salaris, que fem totes aquestes mesures que després provoquen
la pèrdua de l'estat de benestar, l'atonia de l'economia, etc. I en el següent informe ens adverteix que aquestes polítiques tenen aquests efectes tan negatius. Com si l'avís fos d'uns marcians. Claro, sí. Perquè és un problema, és el paquet, és el sistema. I després una altra gran trampa. Acaba Milagros i el Joan. Sí, una altra gran trampa. Se'ns ven que no es pot intervenir, és a dir, les regles del mercat han de ser sacrosantes, l'Estat no ha d'intervenir o ha d'intervenir poc, i resulta, però resulta que sí que intervenen. Però llavors es fa una intervenció per ajudar però no per exigir. S'han pagat 600.000 milions d'euros a la banca per rescatar la banca a tota Europa sense condicions. Llavors, què ha fet aquesta banca amb aquests diners? S'ha sanejat, ha anat al Banc Central Europeu a demanar interessos a l'1%, l'ha prestat als estats al 5 i al 6%. Un negoci rodó. Ha fet un negoci rodó i, a més, resulta que la mesura que pren ahir Draghi és justament per evitar que els bancs tinguin tant diner immobilitzat. Home, és que al final, potser si haguessin tingut amb aquests diners, potser s'hagués pogut fer una banca pública que donés crèdit i que estimulés l'economia, no ho sé. Per què no hem explorat això, no? Jo volia entrar, però abans d'entrar-hi, amb la crònica que ha fet en Lluís des de Gal·les, perquè en el fons crec que la cimera militar i les qüestions econòmiques en el cas de Rússia estan absolutament interconnectades. El cas d'Ucraïna, seguríssim. I són part del mateix discurs, però abans d'això, jo crec que jo discrepo de vosaltres, perquè feu com un dibuix, permeteu-me la caricatura, la que sembla que un grapat d'oligarques es reuneixin en algun lloc d'Europa i decideixin massacrar la gent. No necessiten fer-ho així. Per guanyar més diners. No necessiten fer-ho així. Una tecnoestructura... Tenen l'OCDE, tenen el banc, tenen tot. El meu punt de vista és diferent. Aquí hi ha un grapat d'estats i un grapat de governants, tant de dretes com d'esquerres, que han decidit no fer sacrificis, sinó demanar sacrificis a la gent, siguin empreses o siguin persones, per mantenir macroestructures estatals que el que fan és depredar recursos de cada un de nosaltres, recursos de les empreses, que fan que l'economia no sigui viable. Quin és l'interès, com tu bé apuntes, que té el govern espanyol o el govern alemany, que també ha rescatat bancs, o altres governs, Portugal en aquests moments, amb que la banca aguanti? Que aquesta banca segueix comprant deute pública i, per tant, es poden seguir finançant estructures estatals que són superiors al que es pot permetre un país i que són el que realment ataca l'estat del benestar. Superiors per què? Superiors per què? Amb aquesta situació econòmica, clar que són superiors. Un país té el número d'empreses que té el número de cotitzants que té. En el nostre país, per exemple, 15 milions de persones. I si fas les coses malament, en tindràs menys. Té, per tant, la capacitat de recaptació que té. Si tu aquests diners que recaptes no els dediques a l'estat de benestar, sinó a coses que són prescindibles i necessàries, el pes de les economies públiques a la Unió Europea és superior a la del Regne Unit, a la dels Estats Units, als d'aquests competidors amb bancs centrals que tu molt bé apuntaves. Quan tu els diners de la gent no els utilitzes amb lo essencial, aleshores el que fas és que les economies no funcionin i que la gent pateixi. Els nostres governants, de dretes i d'esquerres, han decidit mantenir les seves estructures, mantenir el seu poder i això fer-ho a la costa de la gent. I ha sigut igual. Però què entens per estructures? És que això de parlar de les estructures... Que fossin socialdemòcrates, que fossin liberals o demòcrates cristians. Els estats, amb ministeris, amb coses funcionarials immensos... No, però home, a Espanya les estructures són el sistema educatiu, les escoles, els hospitals... Les carreteres... En el nostre país, com a tants llocs d'Europa, tot està absolutament doblat. Mira, resulta que a França, aquí al costat, es carreguen un ministre d'Economia que representava que era quasi com el Mélenchon, de l'àrea esquerra del Partit Socialista, i resulta que acaben posant en un ministre d'Economia els socialistes que potser ni el Sarkozy s'hagués atrevit a posar-lo perquè ve de la banca Rothschild, que és una banca privada per grans rics. I què fa tot el país? Els aplaudeix. L'Hollande posant amb un ministre que ve... L'Hollande posant amb un ministre que ve de la banca Rothschild. Està amb unes quotes de popularitat molt baixíssimes. Més no pot estar. Pretendre aplicar més... Després del llibre de la seva exdona? Pretendre aplicar més mesures que són el que ens han portat a l'actual situació és el que, des del meu punt de vista, no té cap sentit econòmic. Però és que tu estàs barrejant peres amb pomes. És a dir, evidentment hi ha un problema de mala praxis en l'ús dels fons públics. Això és denunciable aquí i on sigui. I, per tant, des d'aquest punt de vista, i al nivell que sigui, és igual. Per tant, el problema, des del meu punt de vista, no és el dèficit o el deute, és els motius que han generat. És a dir, un país que en situació de crisi el que fa el seu govern és endeutar-se per poder garantir
el compliment de l'estat del benestar i, per tant, seguir concedint aquells serveis mínims que necessita la gent per poder mantenir-se, a mi em sembla que no és problemàtic. El problema és quan aquest deute està basat, efectivament, i et dono totalment raó amb una cosa, en fer coses que són no només supèrflues, sinó interessades políticament, com, per exemple, xarxes aeroport de Castelló o xarxes de ferrocarril, que en aquests moments no són les prioritats. Si el motiu és aquest, parlem-ne, però parlem dels motius, és a dir, fiscalitzem d'alguna manera les raons que ens han dut aquest deute. Però no critiquem el deute com a tal des d'un punt de vista social, perquè... Clar, depèn del deute pel que... Depèn de per què serveix. La finalitat. I punt número 2, que a mi em sembla també fonamental. El que tu no pots és demanar que hi hagi una reactivació de l'economia deixant a la gent sense feina, reduint els sous, reduint els salaris, precaritzant el lloc de treball. Com vols activar l'economia així? Per moltes facilitats que posis a l'empresa, si la gent no té feina, com vols que treballin? De què serveix? O és que els joves s'han de preparar. Hem tingut la generació de joves més preparada, més ben preparada de la història. El problema és que no tenen feina. El problema és que no hi ha lloc on aplicar aquests coneixements. I aquest és el gran drama europeu. Aquestes inversions en infraestructures que s'han fet són recursos que han anat cap a la recerca, cap a innovació, cap a molts àmbits nous. Però a més el problema, el drama, és que a escala europea se'ls ha estat dient als joves heu d'estudiar, heu de fer màsters, heu d'invertir, estudieu, i al seu moment dius, escolta, si jo porto tota la vida estudiant, si el que vull és que em donin feina. I això només es pot fer si hi ha una activitat econòmica que permeti generar llocs d'ocupació. Hi ha una altra qüestió també cultural. Sempre s'ha criticat molt durament la manca d'adaptació potser dels sindicats i de les organitzacions socials als nous requeriments de la globalització, han d'estar disposats a cedir, etc. S'ha qualificat de privilegis el que eren drets socials. Per exemple. I ara, primer fem la precarietat laboral i després diem que aquells que no han sigut que no estan en precarietat laboral són uns privilegiats. Tampoc hi ha un debat ideològic, és el que havíem de dir. No, escolta, el debat ideològic per què no? Però per què no? Si és el que tenim. El que passa és l'única cosa. No, però perdona una cosa, és que tenim un debat ideològic permanent, el que passa que està disfressat d'opinions tècniques. No d'opinions tècniques, sinó també de cultures diferents. És a dir, Alemanya és una economia que dintre de tot va bastant bé. El que passa és que ara sembla que no tant com semblava, o que el preu d'aquest... De totes maneres, a Alemanya no a tothom li va bé. Perdona, però si entrem en un debat ideològic... D'acord, si entrem en un debat ideològic, podem dir la Xina, que és un país comunista, va bé. Clar, va creixent al 4,5%. Però no estem parlant d'això, eh? Però hi ha coses més importants que això, és a dir, la cultura alemanya, aquesta cultura del govern alemany actual, que és de l'austeritat, que sembla que té el seu èxit... Si anava cap aquí. D'acord, que té el seu èxit econòmic, però que ara es veuen les conseqüències i es veu que és un èxit econòmic a curt plaç. Jo anava cap aquí, sobre el tema de la cultura. I això, el que tampoc podem dir és que tot això, aquest creixement alemany, es fa a costa dels països pobres. No només és això. Pobres no, del sud. O del sud. No només és això. Perdona, qui va finançar a Grècia? Qui va finançar Grècia? Tots nosaltres. No. Goldman Sachs i Dresden. Els alemanys i francesos. I les classes populars gregues. Bueno, però el capital, els que van muntar les Olimpiades, les autopistes, tot això. I si algun país coneix Grècia de fora, és Alemanya. Fa 150 anys que és una mena de subcolònia. El tema és, estem dient que el model alemany es vol exportar a la resta de països europeus. Es vol aplicar massa, en excés, a la resta de països europeus. La pregunta és, ho podem assumir nosaltres, això? La resposta, no. La resposta és no. És que el seu model tampoc funciona per ells. Aquesta és la pregunta. El seu model funciona per ells? No. Parlem d'això, llavors. Què és el que no funciona per ells? Ell diu que sí. Què és el que no funciona per ells? L'economia alemana estadísticament està aturada, però escolta'm, només cal anar a Alemanya a fer qualsevol cosa de feina un dia, anar i tornar. Les low cost però a llarg termini... El nivell d'ocupació d'Alemanya... Però qui compra el producte alemany? El nivell d'ocupació alemanya, el nivell de productivitat... Ells ja estan preocupats. Milions de minijocs, posar-te en un polígon industrial, moltes coses que es fan a Alemanya a dia d'avui aquí són impensables. Jo compro la situació de l'economia alemanya per casa nostra. Perdona, jo crec que no hem de demonitzar en general les coses. És a dir, ja voldria jo que aquí en aquest país hi hagués una part de la cultura empresarial alemana. Ja voldria que els nostres empresaris tinguessin aquesta capacitat de gestió. Per exemple, que els nostres empresaris consideressin que els treballadors són una part fonamental del seu capital
i que invertissin en capital humà. I per què dius que no ho creuen els empresaris d'aquí? No crec que en general no creuen, perquè ells creuen... No, perquè a Alemanya ha sigut possible posar aquesta formació professional dual, perquè fa molts anys que les empreses consideren el capital humà com una part fonamental, inverteixen en capital humà i no volen acomiadar-los al cap de 2 anys, perquè si han invertit en ells per formar-los, volen conservar-los el màxim temps possible. I tu què fas? La caricatura de que l'empresari és una espècie de tio terrible que disfruta de forma sadomaso jo només veig que els empresaris que han tingut al front de l'organització empresarial que representa tots els empresaris, alguns estan a la presó. Altres no paren de dir que encara cal flexibilitzar més i encara no hi ha prou flexibilitat. Quanta flexibilitat necessiten? Però també han dit que els sous no poden baixar més. Ara ho han dit. No, perdona, el Rossell ahir encara deia que sí que han de baixar més. Doncs és nou, perquè abans de l'estiu avui mateix, manipulant, perdona, avui mateix el senyor Rossell manipulant les estadístiques, agafant una estadística que li va bé, diu que no, que els salaris no estan baixant, que han augmentat més que la inflació. Però tant Josep González, per exemple... Això és el que diu la comptabilitat nacional, eh? Clar, però és que ell agafa una estadística, perdona, agafa una estadística que només compta uns... No hi compta les empreses que no tenen conveni, per exemple, que són les que han baixat. Escolta, un empresari és un senyor que arrisca els seus diners, que quan contracta una persona en un país com el nostre, on la majoria d'empreses són micropimes de 4, 5, 6 treballadors, aquest és el que pateix. Que això és el 95% del teixit de casa nostra. Coneix perfectament perquè ha entrevistat a la gent a la que contracta, que pren decisions d'aquesta persona encaixa a casa meva o no encaixa, que quan l'ha d'acomiadar s'ho pensa moltes vegades. Moltes de les empreses de casa nostra avui pateixen conseqüències, per exemple, d'un alt endeutament, que és una forma de sortir de la crisi pitjor de com vam entrar-hi el 2007, perquè han tardat a prendre decisions d'acomiadar gent, perquè saben que aquella gent té noms i cognoms i persones. Aquesta espècie de figura que tu fas... No, això és anar a l'estadística general. Una espècie de via ferrari. Jo crec que és, sincerament, absolutament injusta amb quina és la realitat de la gent que passa programes, que viatja, que intenta vendre, que ha tingut que acabar baixant preus per tal de poder mantenir plantilles. Aquest és víctima exactament igual que els seus treballadors. Aquest empresari no pinta absolutament res. Aquest és víctima exactament igual que els seus treballadors d'unes polítiques que el perjudiquen. Els polítics s'omplen la boca de pimes i pimes i pimes, però no pinten. Aquest empresari que té 7 treballadors pateix molt i no pinta absolutament per res. Ningú li demana. Els empresaris que jo crec que no s'ajusta a la realitat de casa nostra ni molt. Potser estàveu parlant de dos magnituds d'empreses. I és veritat que hi ha una cultura empresarial en la qual, per exemple, temes de cogestió, d'incorporació dels sindicats a la gestió de l'empresa i dels treballadors a la gestió de l'empresa, de fer-los corresponsables de la marxa de l'empresa, trobar mecanismes i incentius, allà està molt més desenvolupat que no passa aquí. La formació professional, essencial. Com està? Tu vas a posar benzina en una benzinera a Alemanya i totes les benzineres tenen un petit tallaret, en què sigui per canviar l'oli. I tenen un requadret allà, un diploma, de l'Escola de Formació Professional. Tu vas a un bar, a un estamtix d'aquells que serveixen cafè i aquells donuts tan bons, les berlines i tot allò que estan... No, són boníssims, aquell cafè i allò. Es diu estamtix, és a dir, bars per estar drets. Hi ha un cartellet que posa pastisser, barman, el que sigui, d'una escola de formació professional. Aquí, sense tenir una cultura industrial, i aquí no l'hem tingut perquè tampoc tenim la formació professional, anem malament. Clar, és que són dos mons en aquest aspecte completament diferents. Sí, amb això puc estar molt d'acord. Tenim tradició industrial, en el cas de Catalunya, tenim tradició industrial... Que és on funciona mitjanament bé. No ben estructurada. Tothom ara corre també a recuperar-la, eh? Bueno, perquè aquí durant molts anys hem basat l'ocupació... Tenim marge per fer moltes coses molt més bé. No, però és que aquí el problema és, jo crec que els reduccionismes són negatius en qualsevol cas. És a dir, les figures no són, per dir-ho així, i per tant, des d'aquest punt de vista, crec que tot és matitzable. Però en qualsevol cas és evident que, malgrat els anàlisis europeus que puguem fer, és evident que cada realitat té els seus problemes estructurals, i des del punt de vista estructurals o com a mínim propis. En el cas de Grècia és veritat que va haver-hi una mala praxis dels governs anteriors, amagant números, que també és molt difícil de justificar que això no se sabés des de Brussel·les, també ho he de dir. Aquesta és una. I en el cas espanyol hi ha hagut un altre problema, que és que durant molt de temps, com que el sector de la construcció anava i aquesta bombolla generava ocupació, no s'ha invertit en formació professional. I superàvit en els pressupostos de l'Estat. I llavors, com que això anava, a partir d'aquí ens hem oblidat i hem pensat a curt termini perquè això a qui governava llavors li anava molt bé per guanyar les següents eleccions. I perquè era inimaginable l'esclat de la bombolla. No, inimaginable no. Permets un petit apunt, una nota de pàgina? Inimaginable no. Quan comença la bombolla aquí?
comença amb dos mides. Liberalització de les caixes d'estalvi, és a dir, I la llei del sol. fagotització per part dels poders polítics caciquils locals de les caixes d'estalvi. I la llei del sol. I la llei del sol. I qui és l'autor d'aquestes dues lleis? Senyor José María Aznar. Bueno, però té senyor Rodrigo Rato. Bueno, clar. No, vull dir, l'artífex, el que fa el seu gabinet. I com a premi, Fons Monetari Internacional. Raül Romeva, tanca aquesta etapa com a eurodiputat, tenint en compte tot, també algunes de les coses que s'han dit ara a la taula, optimista o pessimista? Respecte al futur... Depèn del tema. Clar, o sigui, hi ha moltes coses. A veure, jo, d'alguna manera, pel que fa a la idea o al principi... Aquest llibre s'havia d'haver dit al principi què tal per Europa. És a dir, la meva idea original, quan la vaig començar a pensar, va dir jo, quan acabi aquests 10 anys, faré, òbviament, tocarà fer balanç, perquè jo crec que quan has fet una feina d'aquestes has de donar explicacions. I tenia previst fer això. Què tal per Europa? Perquè és la pregunta que cada vegada... Sempre. Venia a qualsevol lloc. Escolta, i què tal per Europa? Un títol que havia de ser què tal per Europa. Òbviament... Potser n'haguessis venut més dels que vendràs, amb un què tal per Europa? Bueno, el tema dels títols ja saps que a nivell és complicat perquè no ho saps mai. Però, en tot cas, el faig servir a dins. Però és veritat que amb el temps hi havia un capítol que tenia a veure amb el tema del tema català. I, per tant, des d'aquest punt de vista, doncs, en fi, hi era, però no era, per dir-ho així, l'essència. El que va passar és que, en els últims 3-4 anys, com explico, doncs, aquest tema ha anat guanyant importància i, d'alguna manera, el debat europeu també existeix, però és una mica condicionat, això. Però, en relació a la pregunta optimista menys, el que d'alguna manera poso de manifest és que aquí hi ha dos projectes. Jo tinc una determinada il·lusió amb dos projectes. Un és la construcció d'un país, que és el procés en el qual estem immersos. L'altre és la recuperació de la idea europea. Perquè la gran decepció per mi a escala europea és que la idea segueix sent bona, però ens l'han segrestada. És a dir, és un doble segrest, i aquest no és mitològic, aquest és ideològic. És a dir, el mite del segrest d'Europa, per ser en el seu moment, està molt bé i és una cosa que jo recorro molt a l'hora d'explicar-la, però el segrest que patim avui no té res a veure de mitològic, té a veure amb la ideologia. I aquí és on jo faig un clam de dir, escolta, durant molts anys hi ha hagut moltes generacions que han treballat i han mort. Han mort perquè avui tinguem un espai de prosperitat, de progrés, de llibertats, que avui hi ha unes determinades maneres de fer que se l'estan carregant. I jo crec que en aquest sentit tenim una obligació històrica, i jo almenys me l'aprenc així, de recuperar aquesta idea. I aquí és el que... La meva sensació és que jo vaig entrar al Parlament Europeu el 2004 sent un europeista convençut i el deixo sent un eurofrustrat. Que no euroescèptic o euròfob. És diferent, eh? Eurofrustrat o eurodecebut. Què vol dir això? Home, que toca remengar-se, tu. Toca remengar-se, perquè és que això, si no ho fem... És que les classes dominants existeixen. Ah, clar, a tot arreu. I per elles existeixen a Europa, i per elles la construcció europea és instrumental. Totalment. Aquest és el problema de partida. I com ho són els seus respectius estats. I en el joc aquest entre Europa i l'estat de cadascuna, aquí hi ha el joc. Sí, però que en un moment de crisi econòmica tan forta s'hagi de replantejar coses tampoc sembla forassenyat. Una altra cosa és, no sé, Raül, tu ho coneixeràs millor que jo, però l'estat del benestar alemany és un model que tu et satisfà? No, a mi m'agrada més el model, el que era fins al model suec que s'està desestimant. És escandalosament antisocial, l'estat alemany? És que a veure, són diferents. És a dir, el problema, per exemple, en el cas alemany hi ha una circumstància, que en aquest cas és ideològica, històrica, si vols, que és aquesta aversió al dèficit, si vols. La gran batalla. La gran batalla que té Alemanya és el dèficit zero. I per això ens van canviar la Constitució intocable. Per altres motius, però en aquest tema, si recordem, van canviar la Constitució espanyola per tendir a aquesta eliminació del dèficit, que, escolta, en economia hi ha èpoques bones i èpoques dolentes, hi ha cicles alts i cicles baixos, hi ha cicles de producció i hi ha cicles de regressió, i per tant, des d'aquest punt de vista, hi ha un moment que si vols mantenir un determinat estat del benestar, si les coses no van bé, has de fer canvis i has de, en alguns casos, t'has d'endeutar o has d'augmentar el dèficit, perquè és que no dona a curt termini. Això a Alemanya és impensable, i aquest és el drama que jo crec que... Ells més aviat estalvien. Això està molt vinculat històricament a la hiperinflació. Per tant, jo des d'aquest punt de vista no ho comparteixo, puc entendre-ho històricament, no ho comparteixo. El risc és que això s'imposi a la resta d'Europa, per això alerto, i això ho fa Ulrich Beck, compte, això que aquí té unes raons, per dir-ho així, històriques, home, no ho convertim en un dogma europeu. És que Alemanya, degut a això, constitucionalment, és el Bundesbank el que té la custòdia de la política monetària. Precisament més que el govern, més que el ministre de Finances. I perdona, no oblidem una cosa. França i Alemanya són els primers que van tractar el pacte
el pacte d'estabilitat europeu, S'han passat cada vegada- precisament trencant el seu propi principi. Ara, els altres no ho poden Com s'ha fer. finançat l'Alemanya de l'Est quan s'ha incorporat? Coi, clar. No, és que repassem. Amb l'euro, la creació de I l'euro. amb quin dèficit? I durant molts anys, Per això. No, aquesta és la crítica que jo Trencant les faig. seves regles. Exacte. Amb ells els hi va anar bé trencar-les, però ara no volen que els altres les trenquin clar. perquè amb ells els aniria malament. Aquí és on jo crec que hi ha el problema. Raül, el subtítol, efectivament, entre parèntesis, és una carpeta incòmoda. Sí. I aquí estàs parlant de Catalunya. Sí, el segon títol era una carpeta incòmoda, que també me van canviar. Els editors són Has de tirants. decidir, Jo vaig batallar perquè volia que reclamar sortís. el dret a decidir el títol. El 10% el respecten, per això el 10%... No, faig broma perquè estic absolutament encantat amb l'edició. Però sí que és Parlem d'aquesta veritat, carpeta. però la carpeta incòmoda per mi tenia dos paral·lelismes. El primer, òbviament, en fi, metafòricament, fer una referència a la veritat incòmoda de l'Al Gore, és a dir, aquella veritat que ningú vol escoltar però que existeix i que d'alguna manera hem de tenir present. I la segona qüestió que per mi també era molt important. En aquests moments el dossier català, i és així, ha passat de ser una carpeta buida, si em permets fer un paral·lelisme, una carpeta que existent potser Hem de retallar o alguna en una història, i de cop i volta hi ha un moment, i jo dedueixo que és sobretot, o en tot cas interpreto pel que he pogut viure, sobretot a partir de l'11 de setembre del 2012, Hi ha un capítol en què ho dius així, dedicat a això, en què aquesta carpeta comença a omplir-se de coses. I llavors, quan dic carpeta incòmoda és perquè metafòricament el que sí que tinc la impressió és que aquesta carpeta ara està sobre la taula no només de les institucions europees, sinó de molts dirigents europeus, i està allà. Molts insisteixen, escolta, resoleu vosaltres, traieu-me aquesta carpeta de sobre. Jo no la vull veure més, però és com aquell estudiant que sap que s'ha de posar a estudiar, però que li fa mandra, que veu els apunts sobre la taula i que no hi ha manera, no troba mai el moment de posar-se a estudiar, però sap que té un examen i sap que en algun moment s'haurà de posar a estudiar. I aquesta carpeta incomoda. La reflexió que faig, escolteu, aquesta carpeta no desapareixerà. Ja ho sé que ho esteu intentant, ja sé que voleu, però escolti, la B baixa està en aquests moments demostrant que aquí hi ha una efervescència i una demanda democràtica. No desapareixerà. Coi, obriu-la, estudiem-la, afrontem, passem l'examen i a partir d'aquí passem de curs. I aquesta és una mica la metàfora que jo faig amb aquesta, òbviament explicada. Entrem en aquesta metàfora, ho farem després que la Gemma ens torni a avançar quina és la previsió meteorològica per aquest divendres. I Gemma, pel cap de setmana, Doncs sí, començarem veient els efectes d'aquestes Del pluges ruixat, sí. Jo ja miro cap al cap de setmana, però mirem què ha passat a la nit. Sí. Doncs veiem aquestes pluges que han sigut fortes, en aquestes tempestes, ahir a la tarda cap al Bages, però aquesta nit matinada veiem imatges des de Lleida, veiem aquesta plaça totalment anegada d'aigua i tenim més imatges que ens han fet arribar els espectadors. Pluja forta, la que ha descarregat a la zona del Segrià s'ha anat desplaçant cap a les Garrigues. Veiem, són imatges del Clot de les Granotes, aquesta pluja intensa, a més acompanyada de vent, el que anomenem una turbonada davant de la tempesta, aquests vents forts que han provocat desperfectes com aquests, com veuen, arbres caiguts a la mateixa ciutat de Lleida, però també alguns magatzems cap a Corbins que han caigut degut a aquest vent fort, 70 km per hora a Terres de l'Ebre, a Terres de Segre i també 72 km per hora a Lleida. Per tant, cops forts, tempestes i pluges intenses. 21 litres en tan sols mitja hora durant aquesta matinada des de Seròs. Més fotografies, més imatges també de la mateixa esdeveniment de Segrià, aquest arbre caigut també al mig del carrer. I una altra imatge, una altra fotografia també d'arbre des de Lleida. Per tant, aquestes tempestes localitzades i fortes, i aquestes són les seves conseqüències. Anem a analitzar-ho amb una miqueta més de detall, a veure si primer podem veure la imatge del radar. Comencem per les càmeres en directe. Veiem que els núvols encara són presents a Lleida mateix, 19 graus, 90% d'humitat. Núvols també a tot el que és la façana litoral, aquests núvols baixos, a l'Estartit, 20 graus, 95% d'humitat, però com dèiem, amb aquesta xafogor ben marcada, aquests vents humits que mantenen l'ambient xafogós a tocar de la costa. Molt mala visibilitat, núvols baixos des de Barcelona, des de Collserola, gairebé no es veu res, 22 graus, 86% d'humitat, una temperatura de xafogor, i Amposta, 24 graus, 87% d'humitat, amb uns núvols aquí una miqueta més trencats, però entre el Camp de Tarragona mantenim la inestabilitat. Ara sí, anem a veure aquesta situació i analitzem aquesta tempesta del Bages. Aquesta imatge, veiem com aquesta tempesta que durant a les 11-12 de la nit va anar baixant i encara manté aquestes afectacions que ens comentava el Martí pel que fa al trànsit cap a la zona de Monistrol de Bages. Pluges, les que hem tingut
en les últimes 24 hores. 74 litres a Lladur, 51 a Lins, 50 a Caralps, 36 al Guaire, 31 a la Granadella, 29 a Margalef i, com dèiem, en poqueta estona descarregaven aquests ruixats, aquestes tronades intenses. Mantenim aquesta situació d'inestabilitat, tot i la petita pausa del matí. Ara mateix algun ruixat que descarrega davant la Costa Daurada. Estem entre aquestes dues pertorbacions i nosaltres, amb aquest aire fred a les capes altes, vents humits, i tot això fa que tornarem a tenir nuvolades que creixeran amb força. Ho veiem a la imatge ampliada, veiem aquesta taca, és aquesta tempesta la que baixava del Segrià a Garrigues, desplaçant-se cap al Baix Camp tarragonès i anant fins davant del mar, i a la imatge del radar doncs comprovarem les d'ahir a la tarda vespre es van anar desplaçant cap a la Catalunya central, arribant a tocar la costa, i aquesta que viatja a velocitat des del Segrià a les Garrigues i ara mateix, com veuen, cap al sud de la Costa Daurada, un ruixat que de moment descarrega dins el mar. Per tant, mantenim aquest temps insegur, però més inestabilitat la que tindrem a la tarda, amb ruixats, tronades, amb avís altre cop del Servei Meteorològic de Catalunya per a aquestes tempestes que poden guanyar intensitat, sobretot Catalunya central, Pirineu, Prepirineu, i temperatures que quedaran frenades. Igual que ahir, els valors més alts els hi costarà de passar dels 30 graus. Núvols cap al País Valencià, ruixats que també poden arribar cap a la zona de les Balears, i de cara al cap de setmana, dissabte no acabaria de fer net del tot. Mantindríem aquests núvols baixos a tocar de la costa al matí, nuvolades, alguns ruixats a la tarda que tornaran a guanyar intensitat a les comarques interiors entre Barcelona i Girona, i diumenge ja un panorama més estable, núvols baixos a la zona del litoral i temperatures que voldrien pujar una miqueta més. Per tant, un cap de setmana que a poc anirà millorant, Lídia. Per tant, unes temperatures que pujaran. I recordem, després de les 12, doncs les vostres peticions del cap de setmana, el temps de la carta, un cap de setmana amb una miqueta de tot. Doncs estarem preparats pel que faci falta. Gemma, gràcies i bon dia. Ho saben els espectadors que a partir de les 12 temps a la carta. Anem a la publicitat i després obrim aquesta carpeta incòmoda. Però m'agradaria preguntar-li al Raül, sobretot en relació a la pregunta del dia. És un tema que està una mica per esclarir, però volíem també que els espectadors ens diguessin la seva. Aquesta suspensió d'un acte de presentació del llibre d'Albert Sánchez Pinyol, Victus Autrec, tu, com a persona que has estat 10 anys a Europa, val a dir que fa 2 dies va presentar amb tota normalitat a Amsterdam, però sembla que s'ha duit motius polítics, que no volien que l'acte es polititzés a pocs dies de la diada. I veus alguna... Jo he tingut durant aquests 10 anys experiències que demostren que en aquests moments hi ha molts nervis per part del govern espanyol i, per tant, dels seus tentacles internacionals, i hi ha una clara voluntat d'intercedir en qualsevol cosa que pugui semblar que va en contra dels seus propis interessos. I això no sé els motius exactes, no ho he vist, però no tindria cap sorpresa si se m'expliqués que fos exactament per aquest motiu. Això ho hem viscut a molts altres exemples, no és només el cas d'Utrecht, i és en aquests moments una estratègia calculadíssima per part del govern de que qualsevol cosa que tingui alguna cosa a veure o alguna possibilitat de que soni a procés, hi hagi d'haver algú de les cancelleries exteriors espanyoles actuant, intercedint, vigilant, controlant i corregint. Clar, quina diferència hi ha? Que la diplomàcia espanyola té aquest potencial i aquesta capacitat, per dir-ho així, la catalana és molt més discreta, proporcionalment molt més petita, però estan dedicant molts recursos, molts, i és una de les coses que explico, a tenir una presència constant i permanent en qualsevol cosa que tingui a veure amb això. Això demostra 2 coses. Una, por al debat, por al diàleg, por a la democràcia, por a la participació, por a l'expressió pública, perquè si no, no tindrien aquestes dificultats. I 2, molts nervis, perquè saben que això va de debò, i per tant, des d'aquest punt de vista, jo lamento profundament això perquè reitera una vegada més els molts arguments que ja tenim a favor de seguir endavant amb aquesta història. Diplomàcia contraproduent. Jo crec que hi ha una evidència quotidiana, que és que a través, per exemple, de Tour Espanya, a través, per exemple, de l'IFEX, a través, per exemple, del Cervantes, que era, per cert, on es presentava aquell llibre, hi ha una promoció i una presència constant, quotidiana, habitual i normal d'empreses de casa nostra arreu del món, demà, d'institucions que són tan nostres com que són de l'Estat, i nosaltres formem part de l'Estat. Què ha passat en aquest cas concret no ho sé, val la pena recordar que això es feia en el Cervantes, amb la qual inicialment no hi havia cap mena de topall, pel mig hi ha diplocat, per tant, si hi ha una politització, és òbviament una politització prèvia de com es munta aquesta presentació del llibre, però atenció, perquè convertir aquesta anècdota en un qüestionament, com jo crec que d'alguna forma feia ara el Raül, o apuntava ell, del que és una feina quotidiana, i ficat 3 exemples molt concrets, des del meu punt de vista no forma part de la realitat que hi ha. Però que no m'estranyaria que fos. A mi, si em permeteu, que la diplomàcia espanyola es dediqui a fer això. Un ambaixador que cobren bé,
que són uns cobrons, es dediqui a això, en lloc de fer política perquè el senyor de Guindos sigui el president de l'Eurogrup, que no ho serà, i per ser que el senyor Arias Cañete sigui un comissari europeu de segon nivell, que tampoc ho serà. Vull dir, on està la diplomàcia? Hem sortit del Banc Central Europeu, del Consell, sortim del Consell Polític, no tindrem cap vicepresidència a la Unió Europea. Llavors, clar, aquests diplomàtics, com no tenen feina, es dediquen a fer aquestes coses. A Amsterdam sembla ser que una membre d'ambaixada també va interpel·lar el senyor Sánchez Pinyol dient-li que manipulava la història. Ja a Amsterdam fa parell de dies, em sembla. Però si és un diàleg, si és un debat, cap problema. Però això que discrepin, no és un problema. No, la senyora Sánchez Camacho ens ha recordat que el propi Mariano Rajoy ha llegit Victus i que li va agradar, per bé que efectivament també estava en la línia d'aquesta intervenció que dius en la presentació d'Amsterdam, però... Escolteu, hi ha hagut instruccions clares des del Ministeri a tota la xarxa diplomàtica. Aleshores, el que sí que és veritat és que en molts llocs, en promoció econòmica, en promoció cultural i tal, depèn de les persones. Hi ha un comportament exquisit. Depèn de les persones. Igual que en alguns consolats, algunes ambaixades i d'això. Depèn de les persones un tracte exquisit. Però que les instruccions són clares al respecte. Que hi ha un estat, una nació, una cultura, un no sé què, i tot el que surti d'aquí. Això jo ho he viscut la temporada que vaig fer de conseller i canviava molt, depèn de qui era l'interlocutor. Però el criteri general, la posició d'estat, era molt clara. Després el que hi havia és gent magnífica, simpàtica, flexible, generosa, això és veritat. Però en molts casos no et trobaves amb això, i era el contrari, i hi havia obstrucció. En seguim parlant. I crec que en aquest cas ha passat, i això, abans ho comentàvem amb el Raül, que és com si tinguéssim infiltrats a dintre algunes ambaixades, perquè és que, de fet, aquesta feina que fan és totalment contraproduent. Amb un llibre escrit en castellà, perfectament científic, documentadíssim, gairebé neutral, diria fins i tot. És a dir, que sí que és veritat que al final acaba arribant a una conclusió, és veritat, però... Ara direm als autors, miri, vostè no faci conclusions. No, és que té tot el dret del món. Cada llibre faci el que vulgui. A més, en aquest, la base científica és immensa. La feinada que ha fet el senyor Sánchez Pinyol a nivell de recerca és immensa. Ha estat no sé quant temps va estar fent això. No fa banderisme el senyor Sánchez Pinyol en aquest llibre. No el fa. Justament al contrari, intenta desmitificar molts mites. I és un llibre d'història. Jo demano poder parlar després de la publicitat, sisplau. Això és com els programes d'abans. I tot això després de la publicitat. Ara tornem.